I a Fornells s'ha celebrat la 7a edició de la mitja marató, que enguany a més tenia la condició de campionat de Balears. Més de 400 inscrits en una prova que ha dominat l'atleta de Llucmajor, Vial Fortesa, durant bona part del nou recorregut. Però en el tram final s'ha imposat Joan Florit per 40 segons. El de l'Alaior ha fet doblet, ja que també és campió autonòmic en marató. La primera dona que hi ha arribat ha estat Rosa Córdoba. La corredora de Porreres ha imposat el seu ritme, superat l'equador de la distància. Mira, molt de nivell aquí, molta gent de Mallorca, i no ho pensava ni maco. S'acabau! No, crec que ha estat començar un ritme suau, entre cometes, i al darrere pues, a poder apretar. Ha sido muy dura, la verdad es que ha sido un circuito muy rompepiernas, pero me he sentido bien, me he sentido cómoda y bien. La verdad que no me esperaba este resultado, menos este tiempo. El circuito lo podéis cambiar, ¿eh?